Hola a tothom, avui veurem els nombres racionals. És una lliçó molt fàcil, en dos minuts ho tenim vist. Recordeu la classificació que havíem fet fins ara dels diferents nombres. Teníem els nombres naturals, que són aquells amb els quals podem comptar habitualment, l'1, el 2, el 3. Aquí no entren els nombres negatius. Els nombres negatius són els nombres enters, simbolitzats per la lletra Z. Els nombres enters són els naturals més tots aquells que són negatius també, d'acord? I ara anem a veure quins són aquests nombres racionals que estan simbolitzats per la lletra Q. Q de quocient, Els nombres racionals són aquells que els podem expressar com una divisió. A la pràctica, són tots aquells nombres que són decimals i tenen una part decimal que o bé és finita, vull dir que en algun moment s'acaba, o bé que és periòdica. Les fraccions també són nombres racionals, perquè no deixen de ser una raó entre dos nombres. A més, podeu consultar un vídeo que tracta precisament de com expressar un nombre decimal en forma de fracció, d'acord? Per tant, les fraccions, i aquí entrarien tant positives com negatives, els nombres amb decimals tant positius com negatius, sempre i quan el decimal sigui finit, és a dir, s'acabi en algun moment donat, o bé, en algun moment del decimal, tinguem un període que fa que ja fins a l'infinit s'està repetint aquest nombre. D'acord? Per suposat, com veieu en aquest sistema de conjunts de nombres en el qual tenim diferents subconjunts, tant els nombres enters com els nombres naturals estan dins del que seria el conjunt dels nombres racionals, amb la qual cosa l'1, el 2, el 3, el menys 1, menys 2, menys 3 també serien nombres racionals. Per què? Bueno, si agafem per exemple el nombre 2, el podem expressar com una fracció, com una divisió? Sí, perquè 2 pot ser 4 partit de 2. I menys 2, doncs menys 4 partit de 2, per exemple. Doncs ja està, els nombres racionals, nombres amb els quals estem molt acostumats a treballar i que són, doncs ja veieu, tots aquells nombres que es poden expressar com una fracció o que els podem obtenir com una divisió de dos nombres enters. D'acord? Molt bé, doncs això és tot. Molt fàcil, molt ràpid. I s'entén a la primera, d'acord? Segur que no tindreu cap problema. Ara bé, a partir d'aquí començarem a treballar en nombres racionals i com sempre, pràctica, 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 pràctica. D'acord? Vagi bé, adéu, una abraçada.